L'Ajuntament de Catarroja no s'ha gastat 30.000 euros. L'Ajuntament de Catarroja, a dia d'avui, s'ha gastat apenes 14.000 euros que val les carpes 6 mesos, 14.000 euros que val les carpes 6 mesos, si estigueren muntades els 6 mesos. A dia d'avui s'ha gastat 0 euros en neteja, a dia d'avui s'ha gastat 0 euros en electricitat i a dia d'avui s'ha gastat també 0 euros en prevenció i riscos laborals, etc., que estem obligats a dur durant a terme 6 mesos. Quan s'ha parlat d'aquesta quantitat, és una quantitat de retenció de crèdit. En una previsió on l'equip de govern prioritzem el servei a la ciutadania i sobretot hem tingut en compte les necessitats dels nostres veïns i veïnes des del primer moment. Mire, nosaltres com a equip de govern estem molt contents que a Catarroja a dia d'avui s'hagin vacunat 3.600 persones. En espais habilitats per l'Ajuntament, en acord per tots els regidors i regidores, sense afectar cap servei. De fet, el Museu d'Antoni Amir està seguint un lloc de vacunació agradable, sense afectar ni al pavelló, que afectaria als diferents clubs municipals, sense afectar al teatre auditori, que afectaria la programació cultural, i sense afectar al poliesportiu, que afectaria a diferents clubs esportius del nostre poble. Per tant, sent coneixedors de la realitat d'aquest poble, els catarrotxins i catarrotxines, sabent les infraestructures que tenim, hem adaptat aquells llocs que, en coordinació en el centre de salut, han sigut els adequats. Agrair-les des d'ací a totes les empreses, a totes les falles, a totes les entitats que han oferit els seus espais per a poder fer les vacunacions. Per què no s'han acceptat aquests espais? Simplement per una qüestió de coherència i d'organització i de protocols que marca la pròpia conselleria, perquè preferien que tinguera un lloc d'eixida, un lloc d'entrada i que tinguera diferents espais per a poder habilitar allò que des del centre de salut ens han demanat. Dir també que aquest equip de govern en tot moment s'ha coordinat en aquelles persones que poden marcar quins són els millors llocs i les condicions que hauria de tindre aquesta vacunació massiva. I per tant, com a equip de govern, crec que si a partir de la setmana que ve, d'ací 15 dies, els catarrotxins i les catarrotxines no hagin d'anar-se'n fora de Catarroja a vacunar-se, aquesta inversió està més que amortitzada. I que lluitarem i continuarem lluitant sempre per a que aquests diners vagin als interessos del nostre poble. Per tant, crec que l'esforç ha sigut important, no sols de l'equip de govern, no sols de la regidora, la vicealcaldessa, d'aquest alcalde, dels tècnics municipals que s'han desviscut per poder acondicionar aquest lloc, sense afectar, contestant a la segona pregunta que me formula, sense afectar ningú servei per al nostre poble i sense afectar a ningú club. I aquest és l'objectiu de muntar la zona habilitada de Clara Campoamor i del Museu d'Antoni Amir.